El divendres sant ja tens unes sensacions diferents de tots els altres dies. Per un costat, perquè saps que el dia del divendres sant ja és l'últim dia que portes el Sant Crist, i després perquè el de les Tres Gràcies crec que la majoria de gent que som de Reus ho portem a la sang. De poder portar en aquell moment el Sant Crist és el màxim honor que pot tindre un clavari. Mira, la decisió l'havíem pres feia una setmana aproximadament, perquè abans no podíem. Entre diverses persones que no puc dir ara qui són, perquè els poso en una responsabilitat molt gran, i 3 membres de junta d'aquí, entre ells soc jo. El toc de trompeta últim és el que representa que és quan nosaltres venim en processó i toquen a l'entrada d'aquí de l'església, però clar, això es va fer des de dins. Amb un exclavari, que en aquest cas va ser l'últim clavari que hi va haver, el Pardo, que va ser abans que jo, i en aquell moment li direm, obre la porta i espavil, que no sabia res ell tampoc. I llavors, quan li vam dir que obrigués la porta, se'n va anar corrents cap allà baix i obria la porta. I vam dir, si hi ha gent al carrer, torna a tancar. Llavors, tal com hagués arribat el Sant Crist allà baix a la porta, l'haguéssim tornat a girar. Hem de pensar que aquí a Reus, si haguéssim dit qualsevol cosa, la plaça s'hagués omplert. I l'alcalde l'haguérem posat amb un compromís molt gran.